Agricultor, en AgroSaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Assistem un dia més per a fer-los companyia en este temps de magazine així a Telesafor. Ja saben que ens poden també veure a través de la web telesafor.com per streaming, estiguen on estiguen. I si volen recuperar algun dels programes, o dius, el d'ahir me'l vaig perdre, doncs bé, poden veure-lo accedint a la pàgina web telesafor.com. Estem així en l'Hotel RH Bairén i avui anem a parlar d'agricultura, del nostre camp, perquè tenim una excusa que la veritat és que és un plaer, no?, veure com les noves generacions estan involucrades, perquè sempre que parlem del camp, de l'agricultura, sempre diem de la falta d'interès per allò de que és un treball molt dur, estar en el camp, la poca rendibilitat que té, la injustícia que pateixen els productors, els que treballen al camp, en el context del mercat, mentre uns estan fent-se rics, els que treballen la terra no arrepleguen el benefici que haurien d'arreplegar. És un treball que no està reconegut. Per això dic jo que veure que hi ha gent jove que es preocupa, que treballa en el camp i que diu que aquest és el seu futur, és que això vol dir que hi ha una llumeta, no?, en el túnel tan fosc que tenim. Però tot això depèn també de les administracions públiques que ajuden a posar en valor el propi camp i també a les persones que el treballen. Parlem d'un jove agricultor d'Oliva que, segons la història de la Unió de Llauradors i Ramaders, és el secretari comarcal, almenys així en la Safor, més jove. Als seus 26 anys d'edat s'ha convertit, ha ocupat aquest càrrec, secretari comarcal de la Unió en la nostra comarca de la Safor. Dic, ell és d'Oliva i està amb nosaltres Vicent Sabater. Molt bona vesprada, Vicent. Molt bona vesprada. Bueno, no dic cap mentira, que tinguem coneixement, eres el secretari comarcal de la Unió més jove, no? Fins ara. Sí, sí. És un repte, és una passió. Com afrontes aquest nou càrrec com a secretari comarcal? Les dues coses que has dit, repte i passió. Passió perquè des de menut pràcticament m'ha creat en el camp i realment és el que vull dedicar-me en un futur i estar tota la vida. I repte perquè és un camp, com molt bé has dit abans, molt dur i que ens queda molta lluita per millorar les condicions de vida que tenim al camp. Així és. Portem ja molts anys, jo diria massa anys, parlant d'aquesta falta de posar en valor, de recolzament, de posar en ordre el mercat per aquesta cadena, que el que és perdent és vosaltres, el llaurador. Són massa anys ja, no?, demanant ajuda, auxili. Sí, la veritat que sí. Portem ja molts anys en què som molts agricultors, quatre supermercats que manen sobretot,
i ells posen el preu i d'ahir tens que anar descomptant i mos arriba el que mos arriba de preu. Mm. La veritat és que ja hauria de ser hora que esta situació es revertisca un poc i siga l'agricultor que posa el preu, almenys que pugui cobrir costos i un poc més, perquè clar, tots volem benefici, també, tots volem diners per poder viure. Clar. I a partir d'ahir ja que es farà el preu al consumidor. Bueno, tu ja en algunes declaracions has dit que tu ho fas amb molta il·lusió, ganes de treballar, tu faràs tot el possible per aconseguir sí. revertir esa situació, no? Sí, sí, o sea, ja, des del primer dia que vas estar en el càrrec he estat en contacte amb altres companys de la Unió per veure quines propostes podem portar en la comarca i com començar almenys primer revitalitzar un poc la comarca en l'agricultura i després ja intentar abarcar més. Bueno, sí, evidentment, perquè n'hi ha molts fronts. Ara anirem parlant un poc d'aquests principals objectius, reptes que es marca esta nova executiva, perquè anem a anomenar, evidentment, tu és el cap visible com a secretari comarcal, però hi ha una nova comissió executiva comarcal de la Unió. A banda de tu estan Toni Talés, de Tavernes, Alberto Roig, de Gandia, Tomàs Daviu, de Xeresa, i Salvador Xabeli, de Beniarjó. Confies en els teus companys sí. que estan en les mateixes ganes que tu, no? Sí, plenament confio en ells, sí. Mm. I com va ser ocupar la secretaria comarcal de la Unió? Tu ja formaves part de la Unió, se te va proposar, tu el vas tirar de cap a la piscina, com va anar? A veure, es va organitzar una assemblea de la comarca perquè acudirem tots els que poguérem anar, per a poder fer una executiva, perquè a novembre tenim una reunió general de la Unió, entonces necessitàvem representants de la comarca. Aleshores van dir que tenia que ser una executiva i un secretari. Jo ja vaig dir que sense problema podria ser secretari, ja vaig donar el peu i damunt de la reunió ja vam començar en plan d'algú que siga jove, tal, clar, era el més jove. Era el teu perfil. Clar, o sea, dient, algú que siga jove i em miraven i jo, vale, sí. Clar, tu ja havies dit que a tu no t'havien portat, volien un jove, doncs ja estava claro. Vicent Sabater, i toca ser el secretari comarcal. Jo no sé, el teu antecessor o els teus antecessors t'han donat algun consell, no ha fet falta perquè això és una família? Antecessors de secretaris, la veritat és que no sé exactament qui són, perquè jo a la Unió vaig entrar farà un any, o sigui, ha sigut entrar a la Unió i anar de cap. I carregar. Sí que és que estàvem presents allí en l'assemblea, sí que tots van donar recolzament, van dir tot el que necessites, qualsevol dubte, ajuda o el que siga, ens ho preguntes. Tu dius que sempre t'ha agradat el camp. Sí. Tu és d'aquells que quan els teus amics se n'anaven, a la millor de marxa, tu te n'anaves al camp a treballar-lo o tampoc era tan exagerat? Jo a voltes, o sigui, sí que era, els anaven de marxa, jo a mi, en lloc de tornar a les 5 del matí, tornava a les 12 de la nit per al dia següent, a les 6-7 del matí, poder estar en el camp. O sigui que això, per lo que diem, això és una passió en tota, en tota regla. Són terres, jo no sé si hasta quin punt podem fer-ho públic, són terres de la família, que tu anaves, les tenies a mà quan voldries, ja ve un poc aquesta passió o l'interès per el camp, ve un poc de família. Sí, o sigui, mon pare ho tenia com a hobby, jo pues, al principi quan els xiquets pues, al principi no volen anar al camp, o sigui, volen quedar-se en casa jugant, però bueno, a poc a poc pues, vaig anar creixent i va anar agradant-me, també la família quan veia que m'agradava, pues adelante, i han comprat també alguna terra més i entonces pues, però és que ha sigut ho tenim com a hobby, a tu t'agrada, pues va, vinga, tirem més cap avant. I ja vas posar, ja estaven conreant-se algun tipus de cultiu en concret, tu has fet algun canvi en quant a conreu? No, o sea, bàsicament tenim tots cítrics i el campet de verdura per a la família, però sí que aporta tota la part tècnica, sí que he aconseguit, pues, aportar aquestes millores que al fi i al cap té una agricultura de fa 50 anys a la d'ara en conceptes més tècnics i tal, sí que es millora. Clar, conceptes tècnics, hem de dir, ho hem dit encara, tu estàs en l'últim curs d'enginyeria agrònoma, clar,
ahir som molts coneixements, moltes qüestions pràctiques que pots fer la pràctica, no? En el teu terreny, això és perfecte, no? Poder manipular aquesta teoria, dur a la pràctica en el teu terreny, i mai millor dit, no? Damunt l'estat entre setmana en València estudiant, ja vindré el cap de setmana i dir, mira, pues he vist esta setmana això en esta assignatura, pues vaig a provar a aplicar-ho als meus camps. Ah. I algunes coses de tetes que sí que sí, ostres, pues sí, perquè damunt és això, veus una teoria i després la pots aplicar tu en el teu camp i veus que dona resultats i fas que gust. Així que funciona, és a dir, tens el teu propi laboratori natural, no? En els teus terrenys. Citricultura, producció animal, fruticultura en general, sanitat vegetal, són algunes de les assignatures. Estàs en l'últim curs, no t'arrepentixes en cap moment, no?, d'haver triat enginyeria agronòmica. No, o sigui... M'haver arrepentit si no haver agarrat. Perquè és completar el cercle, no? Diguem, en el teu cas, tindràs la mà treballadora, el cap pensant i l'espai, ho tens tot en el mateix. Això és perfecte, no? Sí. O sigui, la veritat és que estic encantat. Encantat. Citricultura, evidentment, el nom ja ho diu, producció animal, perquè estem parlant de llauradors i ramaders, perquè sempre quan parlem d'aquestes entitats agràries es quedem en allò del camp, però la ramaderia sempre l'oblidem i també és important, no? Sí. Així en la nostra comarca sí que la ganaderia no ocupa quasi espai, la veritat és que hi ha poques ganaderies i les poquetes que hi havia, que a vegades són menys, però sí que hi ha altres zones de la comunitat en què la ganaderia porta molta, té molta importància i no n'hi ha que descuidar-ho tampoc, que són productes que també aporten que també poden completar molt en el que és l'espai natural i en, per exemple, la gestió de masses forestals. Clar, això és una implicació amb el medi ambient absoluta, no? I tu vas adquirint aquestes idees, aquesta teoria que la qüestió és, suposa que ara a través de la Unió es pot aprofitar per estendre, perquè la Unió, algun dels seus objectius és això, aquesta implicació, treure el màxim profit possible al territori, però amb tot el respecte possible, no? Sí, òbviament. És portar-ho, o sigui, poder viure i llaurar el ganader, i respectant també el que la natura ens dona i sense danyar-la. Tu el teu futur el tens clar, està en el camp, en l'agricultura, però t'has plantejat no sé a quin nivell en quant a mercat, un nivell més d'anar per casa, ampliar-ho per expandir-se o, clar, tot això ja segurà, més qüestió empresarial. El meu somni seria tindre les suficients terres per poder portar-les jo i inclús tindre gent contrata i poder viure d'això. Actualment no puc, perquè, o sigui, per poder fer això tens que tindre una gran extensió, molt gran, i jo no arribo a això ni de conya, però bueno, de moment estic treballant també com a tècnic, faenes de tècnic, entonces pues vaig compaginant un poc, que damunt, o sigui, sí que és faena de molts camps i faena de tècnic que també m'agrada, perquè és de lo meu. Molts reptes com a part implicada en la Unió de Llauradors i Ramaders. Tornem a parlar d'aquest mercat, de la inestabilitat, de la injustícia del mercat, d'on queda el llaurador en aquesta cadena alimentària, que és el que s'aporta la pitjor part, no? Sí. En teoria hi ha una llei de la cadena alimentària, però l'aplicació ja s'ha comprovat moltes voltes que no es du a terme, perquè és això. Quatre supermercats manen sobre tots els productors i hi ha una llei que regula això. Sí, en teoria està la llei de la cadena alimentària, però no s'aplica. Sí, és com, per exemple, tenim la Declaració Universal dels Drets Humans, que no faria falta ninguna llei, i van traient-se lleis i així i tot els drets humans no es respeten. Tenim el mateix, la pràctica és molt diferent. Falta de rendibilitat, falta de competitivitat de les explotacions. L'administració pública, la sensació que dona, quan tractem els mitjans de comunicació d'aquests assumptes, és que
no aporten el que haurien d'aportar o no fan el paper que haurien de fer l'administració pública. Com que són els sindicats els que estan reivindicant, i l'administració pública sembla de vegades que ni tan sols s'escolta. Sí, moltes vegades, o sea, la sensació que tenim, i com és que els sindicats estem ahí darrere, proposta, fem pressió i al final fem tot això de propostes i s'aconsegueix que l'administració actue en això. Que tu dius, que en teoria tocaria l'administració de per si ser la primera que volguera millorar. Clar. Però al final li costa. Així és. Bueno, vosaltres no tireu la tovalla per a continuar lluitant i cridant a les portes que facin falta. Tu al principi d'esta xerraeta, Vicent, has fet un comentari que vull que incidir, no? que ens parem un poquet, no? en este assumpte. Clar, no és el mateix la manera de treballar el camp de fa uns anys, esa manera tradicional, al que és ara, en tots els coneixements que hi ha, en les noves ferramentes, la nova tecnologia, les noves tècniques. I ahí també és important el canvi de la burocràcia, de les obligacions a complir, com pugui ser el manipulador d'aliments, tots els tràmits que hi ha, que això també és important, i suposo que des de la Unió, Vicent, ajudeu als llauradors a aquesta part més burocràtica que és molt enfarragosa, sobretot per a certes generacions de llauradors. Sí, sobretot, o sigui, la Unió té les seves oficines i estan obertes a qualsevol llaurador per a ajudar-lo a tots els papers que hi ha que fer actualment, ja siga des de lo més bàsic, que és traure's el carnet de fitosanitaris, a problemes burocràtics de treballadors, de seguretat social i tot això, o sea, tot el que siga de tenir burocràtics, i tècnics també, que però el burocràtic sempre costa més. Sí. Tot això, la Unió sempre ajuda al que faci falta. A fer tots aquests tràmits, perquè si damunt no traus benefici, estàs treballant de sol a sol, no traus benefici i després tens que treure hores per arreglar papeleo, tota la qüestió de burocràtica, entenem com hi ha cada vegada més terreny abandonat en el camp. Jo suposo que vosaltres, entre vosaltres, Vicent, ja no dins de la Unió, i companys fora de la Unió que no siguin sindicats, coneixerò molts casos de gent que abandona perquè ja no pot més. Sí, o sigui, de gent que any darrere any, així i en tots els llocs, cada vegada hi ha més i més terres perdudes. I ja sigui per el que diem, problemes burocràtics, que a vegades és més, els costos de producció cada vegada són majors i els ingressos són menors, i aleshores pues, al final la gent es veu ofegar i no pot, i entonces pues, es veu obligar a abandonar. Tens molts amics de la teua edat, més o menys, de la teua generació, que es dediquen a treballar en el camp, que siguin llauradors? Que siguin llauradors com a tal, no exactament. Que van ajudar el pare algun dia perquè hi ha molta feina, sí, però així no que es dediquen al meu nivell, no. Poquets, sobretot de la carrera. Així és, i ho entens perfectament. Sí, o sea, ho entenc, però si és gent que no té aquesta passió, quan tu no té aquesta passió i veu que tampoc li trau molt, pues fa pa que estic ahí. Clar. Però bueno, també dins dels meus reptes com a secretari és el que la gent vega lo bonic que és estar en el camp i que treure passió de la gent. Sense oblidar i sense amagar la realitat, veure esa part més positiva. Hem comentat que algunes de les matèries, ja per anar acabant aquesta xerreta, Vicent, comentava jo algunes de les assignatures, matèries que es treballen en enginyeria agrònoma, que recordem estar sent en l'últim curs, en la silvicultura, producció animal, sanitat vegetal. Sanitat vegetal són les qüestions de plagues, enfermetats, que també és un altre problema afegit per al llaurador, no? Que a vegades tenim més perill de que vinguin plagues de fora. Sí que ara, per exemple, gràcies a la Unió s'ha aplicat el tractament en fred per a mandarines. Falta continuar lluitant perquè també s'apliqui a taronges i a pomelos i a resta de cítrics, perquè sí, perquè no només pot vindre la plaga en mandarines, també pot vindre en altres cítrics. Aleshores, continuar lluitant perquè totes les fruites que vinguin de fora tinguin tractament en fred per a que no vinguin aquestes plagues que en el cas de vindre
Seria una catàstrofe per a la nostra citricultura. Comentava, fruticultura en general. Jo no sé si tu has dit que ara la major part dels terrenys que tu tens, Marc, que són de familiars, són taronges, llevat de ser hortet, que dius tu, que és un plaer, no? Sí. Comptar amb un hortet. El plantege és la citricultura barrejar-la, no substituir-la, sinó barrejar-la, perquè ja hem vist alguns camps, l'aguacate, per exemple, no sé, altres fruites que estan ocupant terreny que antes era taronja 100%. El plantege és tu que el futur està jugar a diverses cartes? Sí, o sea, sempre, un monocultiu sempre és molt perillós. Entonces, tindre un policultiu sempre és millor tindre diversos cultius. Clar, el problema és també la inversió que tens que realitzar per fer un canvi. Tens que estudiar bé cada espècie, que el vinga bé la teva zona climàtica, disponibilitat d'aigua, que també és un tema que actualment està en boca està fotut. Sí. Sí. Entonces, clar, sí que m'ho plantege, però són molts factors a tindre en compte. S'ha d'estudiar molt. Exacte. el terreny del camp. I sobretot el tema econòmic. Sí. Bueno, de moment estàs formant-te, sí. Estàs adquirint aquests coneixements, aplicant-los al teu laboratori en la pràctica dels teus terrenys. Així és que, bueno, seguirem parlant. Estarem en contacte com a secretari comarcal de la Unió de Llauradors i Ramaders en la nostra comarca. Acudirem a tu per a valorar certes situacions de tant en tant. Però que ho digueu. Així és que, Vicenç Sabater, moltíssimes gràcies per visitar-nos a este raconet del magazín, així en el Hotel RH, i força, i a treballar en equip, que és important. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ja hem vist, 26 anys, ha ocupat la secretaria comarcal de la Unió de Llauradors i Ramaders, agricultor d'oliva, és la seva passió i està formant-se com a enginyer agrònom. Gràcies per acompanyar-nos, per estar ahí un dia més i no res més. Si tenen ganes de més, ja sabem, els esperem així, en el pròxim programa. Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.